destacar que la totalitat de les 6.170 tonelades de fang produïdes han pogut ser aplicades en agricultura gràcies als treballs de control dels vertits industrials a l'alcantarillat i a la implicació, que cal agrair sempre, dels ajuntaments al respecte, fet que ha evitat la presència de metalls pesats en els fangs i ha afavorit les seues propietats agronòmiques. El cost total derivat de la gestió de l'explotació i manteniment de les instal·lacions en funcionament en el 2013 ha sigut de més de 5.700.000 euros, el que suposa un cost per instal·lació del voltant de 62.000 euros.